I parlant de drets humans, tenim el ple de, com hem dit, de tenir entre nosaltres el senyor Felipe López Aranguren, un dels intel·lectuals més compromesos del nostre temps, no? Sociòleg i guardonat amb el Premi Nacional dels Drets Humans. A més de moltes altres coses, oi que sí? Felipe, bona tarda. Hola, bona tarda. Gràcies per la invitació. Què és el que et va dur a participar activament des d'aquesta actitud d'indignat amb grups de la gent gran o en aquest, bueno, amb els iaioflautes o... Bé, el principal problema va vindre del 15M, és a dir, quan portes molt de temps dient on està la joventut, no es mou, què passa, i de sobte ocupen les places i aleshores vas allà i comences a veure una forma diferent de tractar les coses, no? I d'allà va sorgir el tema de iaioflautes, no? Amb la idea de que, pues, la idea era ben senzilla. Hi ha coses que la gent jove pot fer que la gent gran no, hi ha coses que la gent gran pot fer que la gent jove no. I per tant, tot allò va sorgir, el primer grup de iaioflautes, que, bueno, finalment, com que no som una franquícia, es va estendre, no? I ja està bé. És fantàstic. I enteneu que aquestes mobilitzacions tenen el ressò allà on s'espera que en tinguin? Bé, nosaltres fem el que puguem. Evidentment, el tema iaioflautes és un tema que comença amb la idea d'estendre la consciència de la necessitat de moure's i la consciència d'explicar a la gent quins són els problemes que té, no? No només el problema de la gent gran, no? Sinó tots els problemes, no? I és per això que nosaltres fem el que podem, que són aquestes accions que fem amb la idea de crear consciència, i punt. No, no podem fer nosaltres la revolució. No, però realment segurament que hi han hagut accions que han tingut... Bueno, bé, jo m'escolto els mitjans i tenen alguna que altra repercussió, no? Bé, nosaltres... Creieu que els mitjans en fan una bona... Nosaltres hem treballat molt amb la premsa, és a dir, hem treballat molt amb la ràdio, amb la televisió, amb la premsa en general, perquè pensem que d'alguna manera això fa extensible el treball que tu fas. I el que hem rebut de la premsa ha sigut suport gran. Vull dir, hem sortit a diaris que no pensàvem mai sortir, no? La Nació, en Xile, el Washington Post, amb lo de Occupy Wall Street, i l'altre dia em van trucar d'una televisió, poso com un exemple raro, no? Que era una televisió que em diuen, no, som la televisió del Golf, digo, de quin Golf, el Pèrsic, no, però de quin país, Iran. Atiza, no? Arribes a Iran, no? Són coses que no saps on acabaran, no? I jo donaré sempre les gràcies als periodistes, sobretot, no? Perquè, per exemple, un dia ens va venir un xaval molt jovenet, volem fer un treball amb vosaltres per publicar una revista. Quina revista? Pronto. Pronto, vols dir? Els iaioflautes a Pronto, doncs pues sí, va sortir, no? I, per tant, estem contents del ressò que ha tingut a la premsa. Sí.